Girona Excel·lent. Bé, bon dia a tots i benvinguts en aquest congrés de Gastropirineus. Haureu de mirar aquesta pantalla d'aquí perquè aquella va per una altra banda. On són els profes d'Arriba? Ai, els alumnes d'Arriba allà. Que fot del camp. Girona Excel·lent, clar, estem a la Cerdanya i ara estem, a més encara a territori gironí. Aquest segell de qualitat agroalimentària que tenim de Girona Excel·lent, de fet, és un segell de qualitat a partir de 3 o 4 fets, jo crec, molt importants. Primer de tot, ja sabem que de segells de qualitat n'hi ha molts. Tenim les denominacions d'origen protegides, tenim les indicacions geogràfiques protegides, també hi ha molts de premis. Aquí a la Cerdanya, per exemple, tenim un concurs de formatges, per mi, dels concursos més autèntics que hi ha, no només a Catalunya, sinó a la península Ibèrica. Però a vegades fa falta coses que no podem trobar en un concurs com el d'aquestes característiques, que és molt minoritari, i per altra banda, amb un producte d'una EDOP o una IGP que ja ve, diguem-ne, des de Brussel·les. Què es va voler fer quan es va voler o es va parir Girona Excel·lent? Precisament un fet com és el de divulgar, el de defensar, el de promoure el producte gironí a partir d'un segell de qualitat, perquè d'alguna manera has de fer-ho, i per l'altre molt important, que és el productor. Sempre parlem de productors, sempre parlem de productes, però molt poques vegades es veuen. Molt poques vegades es veuen perquè hi ha productors que sembla que tinguin pons en el seu producte, després per una altra banda es queixen que no venen. Venim de fer una fira Origen ahir mateix a Olot, 2 dies, aquesta setmana hem estat al Fòrum Gastronòmic de Girona i veus que hi ha molta gent que té ganes i que no pot, i hi ha gent que pot i no en té ganes, i jo crec que aquí el que intentem fer és aglutinar una miqueta tot plegat, tant el petit com el gran. El que ens interessa és el producte, però també la seva gent. I com ho fem, doncs? Tot això ho fem a partir d'aquest segell de la Diputació de Girona i de la Càmera de Comerç, i ho vinculem, i si es veu això, així, i ho vinculem, com us dèiem, a uns productors que són, en aquest cas, de 8 sectors. No tindria sentit, i mai millor dit amb aquest temps que estem corregent, que això sigués una cosa on hi pogués entrar tothom. El cafè para todos em sembla que ja ha quedat demostradíssim que no serveix per res. I tot i que la Diputació de Girona ha d'ajudar al territori, ha d'ajudar la seva gent, ho hem d'intentar fer d'alguna manera, sobretot per la gent que fa la feina encara més ben feta. Ho fem, com us dèiem, a partir de 8 sectors. Un sector és l'arròs, un altre són les anxoves, un altre són les conserves de fruita i de verdura, un altre són els làctics, les begudes locals, els vins, el foie gras i l'oli d'oliva. 8 sectors que es poden ampliar, 8 sectors que algun dia potser poden ser 9, o poden ser 10, o potser poden ser 7. Això ja es va veient. De fet, estem a la segona, diguem-ne, tanda d'aquest concurs. És un concurs que es fa cada 2 anys i que l'any que ve hi haurà una tercera. Ho dic perquè no hi ha cap producte de la Cerdanya ni tampoc del Ripollès. I no serà perquè no s'hagi fet. El que passa que potser ningú s'hi ha presentat. Com ho fem, això? Ho fem mitjançant tastos a cegues. Tastos a cegues que hi ha cuiners, tastos a cegues que hi ha professors de cuina, que hi ha tècnics del producte, que hi ha periodistes del món de la gastronomia, i que tots els tastos que fan es graven en vídeo perquè qualsevol persona que vulgui veure què ha passat en aquell tast ho pugui agafar-ho i pugui veure què és el que s'ha fet i com s'ha fet i què s'ha decidit i per què s'ha decidit d'aquesta manera. Aquí teniu els tastadors de cada una d'aquestes especialitats gastronòmiques i tenim 40 productes. Com us deia, tant de bo n'hi poguessin anar més. Hi ha molt bons productes, però el fer-ho per categories, que és el que intentem fer, és sempre anar a buscar aquell millor producte. I els teniu aquí i qualsevol persona que vulgui, hi ha l'estand de Girona Excel·lent, que hi trobareu avui un productor d'anxoves, anxoves Callol, i un altre d'una compota de poma, que és sense sucre. A més teniu un llibre, i em sembla que aquí a l'entrada també els teniu, que els podeu trobar tots.
Hi ha gent que fa molt bona feina amb això, perquè, clar, què passa? Per una banda, i ho hem vist avui al principi, el primer que s'ha dit és que es fa molt bona feina amb aquest concepte que ara tothom li diu quilòmetre zero. Vale. L'altre dia vaig anar amb uns i també hi havia un calçotet que posava quilòmetre zero. Però una cosa és allò que diem i una altra, i deixeu-me que ho digui d'aquesta manera, perquè, clar, aquesta setmana mateix, en un concurs que vam fer a Olot, vam anar a buscar coques a diferents llocs de les comarques gironines i barcelonines i un dels que defensa, i no us diré l'indret de Catalunya, que vam anar, sobretot a les xarxes, després veus que utilitza polvitos emmillorants, que dic jo. Clar, no n'hi ha prou amb dir-ho, s'ha de fer. Hi ha gent que ho té molt clar. Aquí mateix hi ha una botiga de Sant Joles de Ribes que ho té claríssim. És que fot unes croquetes que fins i tot ho fa amb pa de massa mare. Amb lo fàcil que és agafar pa ratllat, i va i fot un pa de massa mare per fer croquetes. És que hi ha gent que ho té clar. Hi ha gent que no ho té tan clar, això. Però jo crec que és la millor manera de cuinar. És la millor manera de voler ser autèntics amb tot això. I que ho puguem dir-ho com a mínim, que èticament ho puguem fer. A més, com us deia, tenim aquests productes, però també tenim, diguem-ne, o ens ajudem o col·laborem en diversos, diguem-ne, entitats. Per exemple, productes del Ripollès, o per exemple, els fraquers que tenen a Girona una farina autòctona. Algú se sent aquí? Hola? De menjar, només això. Una farina de Girona, o per exemple el Fesols de Santa Pau, que avui farem alguna cosa amb ells, o la poma de Girona, que té una IGP. Tot això jo crec que és important que ho tinguem perquè tenim un territori que no ens l'acabem, que és aquest d'aquí. I ara no se sent, abans se sentia i la llei de Murphy és que no se sent. Però bueno, en tot cas, si no se sent... Potser haurem de fer la banda sonora amb Pep i jo avui. Sí, Bueno, deixem-la així, que és molt maca. I ja està. I així anirem més a l'idea. Tots aquests... Tots aquests productes, evidentment, jo sempre dic que la millor manera de cuinar-los és no maltractar-los gaire, és gairebé ni tocar-los. I això és el que a vegades jo crec que ens falta una mica. I si us hi fixeu una mica aquesta cuina que tenim, des de la cuina més local fins a la cuina més internacional. A vegades, moltes vegades, la gent es pensa que en un plat, quan més coses hi hagi aquell plat, més maco serà. De fet, ara podeu fer gin tònics que semblen més aviat amanides que no pas gin tònics. A vegades ens pensem que un plat, si no hi posem 14 coses diferents i 17 receptes diferents, sembla que aquell plat no pugui ser. Doncs jo me'n vaig a fer a l'inrevés. El minimalisme més absolut, a donar-li la importància al producte. El cuiner pot ser important a l'hora de triar els ingredients i de fer aquella sinfonia per a aquell plat, però crec que la importància se l'ha d'emportar al producte. Per tant, començarem per fer 4 receptes molt senzilles, molt conceptuals, molt de territori, i que jo crec que la gent el que ha de fer precisament és buscar allò que trobi, aquella màgia que trobi a cada plat, a cada preparació. Perquè moltes vegades, per exemple, ens oblidem coses o ens les deixem. Mireu, comencem primer de tot per uns fesols de Santa Pau. Per exemple, ahir vaig anar a posar benzina. Amb una benzinera d'aquestes que venen pa, que clar, jo no ho entenc perquè a les fleques no poden vendre benzina i en canvi les benzineres venen pa. Un producte que és tan esponjós com el pa. I vaig veure un pot que posava Judías de Sant Pau. Collons. Vaig començar a buscar al Google Sant Pau a Girona i no hi ha cap poble que es digui Sant Pau. Doncs etiquetades com Alúvies de Sant Pau. El fesol de Santa Pau és un fesol cultivat només en terra volcànica, de gra petit, de tabella grisa o set setmaner. Està als termes, a diferents termes de la Garrotxa, que només tenen terra volcànica i que tenen un preu al voltant d'un quilo, al voltant de 9 euros. Per tant, aquell pot d'alúvies de Sant Pau o fesols de tipus Santa Pau, que veig a vegades a mercats, per exemple, a mercats de Barcelona, a 3,45 € són fesols Michigan.
no són fesols de Santa Pau. Per tant, o no fotem fesols de Santa Pau a la carta o utilitzem fesols de Santa Pau. Una de les coses que ens deixem moltes vegades és precisament un dels millors consomés vegetals que tenim. Ara fa un momentet l'Emma us explicava cosetes que tenim per aquí i dius, hosti, curiós que l'escaramujo, que el roser silvestre, el tinguem i la gent no l'utilitzi. Jo, que sóc gran amic de la família de Cal Eudald, ells de fa molt de temps utilitzen la genciana a la cuina i l'utilitzen per fer una cervesa. I en canvi la tenim aquí i la gent no la coneix. Això sí, tots coneixem el ras al hanout, tots utilitzem pebre de Szechuan, tots utilitzem garam masala. Jo avui, per exemple, faré un plat amb vainilla. Perquè sí, perquè tinc un gran amic que me la porta i que la cultiva ell. Però llavors parlem d'una barreja com les pólvores de Duc, que surten en el primer llibre de cuina escrit en llengua catalana, el Cens Subí, 1324, i la gent no ho sabem. Si fem una mica una simbiosi política, molts d'aquí potser voleu ser o sous independentistes i portem un cotxe japonès, un rellotge suís, uns pantalons fets a no sé on, però després tenim la senyera d'un així, i després a l'hora d'això ho tenim aquí, però esclar, escolteu, comencem a fer el territori amb tot, no només amb una petita cosa. Doncs tenim aquests fesols de Santa Pau, i si ens va bé aquest foc, els escalfrem una miqueta. Quin és el millor consomé que tenim, vegetal o de llegums? La pròpia aigua dels fesols, que la gent no utilitza. Tu te'n vas. És a dir, una cosa curiosa que tenim a Catalunya, que són que als mercats i a les botigues es ven llegum cuit al dia. I després, què ens passa? Que la gent els agafa, però cada dia llencen un brou com és aquest. Típic, com em va passar un dia en un restaurant, de que la gent fa la verdura, llença l'aigua de la verdura i llavors fa caldo de verdures. Què és l'aigua que bullim la verdura, no? Doncs utilitzem-lo. El consomé del suc de fesols és un consomé, com us dic, fantàstic. Posem-hi els fesols, té aquest punt de gelatina d'almidó del propi fesol. Us hi afegeixo un parell de ceps que prèviament jo els he confitat amb oli d'oliva, i és que anem a fer un mar i muntanya molt senzill, com us deia, molt conceptual. El deixem entibiar una miqueta. I després, el que faré ara, mira, ja que hi soc, per què farem un mar i muntanya? Doncs perquè el farem amb els ceps, però també hi barrejarem anxoves. Us he dit que un dels productes que tenim a Girona Excel·lent són les anxoves. Tenim 2 productors d'anxoves de l'Escala que estan dins del segell. I, per exemple, un ara el que ha fet és això, la colatura d'anxoves. Què és això? Una cosa que ja es feia antigament i que ara, els últims 2 anyets, el que s'ha fet sembla que hagi sigut rebrotar coses que ja feien a l'època dels romans. Si us parlo de què és el garum, hi ha molta gent que es pensa que el garum és una pasta d'olives. No, el garum no és una pasta d'olives. Això és la tapenada, la pasta d'olives, amb tàperes, amb cogombrets, amb una mica d'anxova, la tapenada provençal. El garum era el suc que s'extreia d'agafar les sardines, les anxoves, peix petit, amb sal, i aquell suc que en sortia d'aquella maceració, allò era el garum. La colatura és el suc que en surt d'agafar les anxoves de la salaó amb la sal i barrejades amb aigua. I, mira, ja que estem aquí, teniu els dits nets tots o què? Bé, doncs després en tot cas ja el tastareu. Ara el que farem serà enflairar-lo una miqueta. Us el passo aquí. Podeu passar això? Doncs vinga. Per tant, el que farem serà posar-hi aquesta colatura de les anxoves amb una miqueta d'anxoves. Aquest de moment deixem-lo per aquí. Només el vull entibiar. Plats de cullera. Fixeu-vos una cosa. Pregunta retòrica, no cal que aixequeu dits. Quants aquí teniu restaurant? Quants teniu un plat de llegums al restaurant a la carta?
Una cosa és el menú, però l'altra és a la carta. Sembla que un plat de llegums a la carta no hi pugui ser, no? O un plat de verdures, ara parlava l'Emma, és veritat. És difícil trobar-se un plat integral de verdures. És que no muda. Muda més una gamba, muda més un tall de foie, és veritat. Però també hi pot haver-hi plats de verdures. Per altra banda, anem a fer un plat molt senzill que jo el faig en dues versions, aquest plat, i és unes peres. Unes peres que moltes vegades les faig amb ànec, o amb tiró, com dieu aquí a la comarca de la Cerdanya, que avui, en lloc de fer-lo amb ànec, el farem amb porc. Escalfarem una mica de fondo de porc, un fondo fosc de porc, al qual el lligarem una miqueta de cuso. El cuso és un espessaïdor que va molt bé sobretot per la gent que té digestions una mica pesades, sobretot, per exemple, per la gent que té a vegades també els intestins una mica delicats. El lligarem amb aquest cuso i el que farem serà utilitzar, en aquest cas el porc, com a salsa, com a acompanyament, perquè venim d'una cultura, si us hi fixeu, venim d'una cultura en la qual la verdura sempre és un acompanyament. Poques vegades la carn o el peix és un acompanyament de la verdura. Llavors, què fem aquí? Mireu, per una banda tenim el fondo fosc de porc, fet amb els ossos del genoll, rostits, amb la seva bresa, etc. Per altra banda, tinc una mica de connes de porc, tenim aquest cuso que després l'utilitzarem, i aquí tinc unes peres. Ja m'agradaria que siguessin peres de Cerdanya, però de moment no. Abans he conegut una persona per aquí a la Cerdanya que m'ha dit que esteu fotent pomes d'alçada. Això és guapo, però encara no l'he vist a cap botiga. Aquest any ha anat una mica així, Entens allà? S'han gelat. S'han gelat, no? S'han glaçat. Crec que l'any passat en vam parlar, Sí. Doncs mireu, jo he agafat una pera i l'únic que he fet amb aquesta pera ha estat posar-li una branca de vainilla i oli d'oliva. No ens equivoquem. Utilitzar producte de la terra no vol dir que llavors no puguem utilitzar res. Més que tot perquè, si no, tampoc podríem utilitzar el pebre. Llavors, cuina global, producte local, però sempre podem tenir alguna coseta. Per què hi poso vainilla aquí? Per donar-li un contrapunt, diguem-ne, dolcenc. Les peres, amb la vainilla i l'oli d'oliva, els hem envasat al buit i el que està fent això des d'ahir és una mica d'osmosi. És a dir, és aquesta interacció que hi ha entre obrir els poros de la pera, fer com una mena de pera amb almíbar, però que és dura, aquesta pera. Llavors agafarem aquesta pera, posarem una mica d'oli d'oliva. Porteu un parell de plats per posar... Un parell de plats. Aquí. I així anem guardant la miqueta d'oli que tenim aquí. I posarem un raig d'oli d'oliva per, precisament, planxar, és a dir, per rostir una mica. Aquest plat, si us hi fixeu, és una mica la simbiosi d'aquell ànec amb peres de tota la vida, i aquí el que faríem seria unes peres amb ànec o, en aquest cas, unes peres amb porc. Gràcies. Bé. Molt bé. Llavors, això és un aperitiu que a mi m'agrada molt fer, sobretot perquè fas pensar una miqueta a la gent. Per altra banda, mireu, ahir precisament encara en parlava amb algú. Avui utilitzaré oli d'oliva, evidentment oli d'oliva verge extra i de l'Empordà, i tenim 3 cases d'oli d'oliva, però deixeu-me reivindicar una cosa que precisament ahir ho parlava amb un oliaire. Ara estem en el millor moment de l'oli. Ara és quan l'oli és fresc. Ara és quan tenim l'oli verd, aquell oli del primer raig que encara molts avis se'n recorden. Ara és quan podem comprar un oli i dius, hosti, que és verd aquell oli. Que a mesura que va fent la sedimentació natural, aquell oli es va tornant groguenc i es va apaivagant aquella fruitat. La fruitat no ve només de la varietat de l'oli, també ve per al procés.
I jo li deia ahir amb aquest tio de l'Empordà, li deia, escolta'm, si tenim l'oli acabat de fer del primer raig, per què no envasem aquest oli i fins i tot, per exemple, fem una prova i el congelem? Un plat acabat amb oli acabat de fer té un gust molt diferent amb un oli que ja fa 3 mesos que està fet. Ja no parlem un oli d'un any, tot i que el guardem bé, el tinguem a 14 graus, etc. Bé, aquest és un oli que fa una setmana que està fet, però aprofitem aquest oli verd del primer raig per fer aquest plat. Llavors, escalfem una miqueta i el que farem serà rostir la pera. El que volem és precisament donar-li aquell toc de rostit a la pera com li donaríem, per exemple, a una pera diguem-ne, de l'ànec. Per altra banda, lliguem una miqueta amb aquest kuzu. El kuzu és aquest ingredient que es dilueix amb aigua freda, és una arrel. De fet, visualment és molt semblant a un midó, a una maïzena. No ens dona cap mena de gust, cap. Ens abrillanta molt i sempre l'hem de tirar quan el brou està bullint. Deixarem que arrenqui el bull, posem una miqueta de sal. I anem tirant. Això entre una sopa i una salsa, l'única diferència que tenim aquí és la densitat. Veiem. Vinga, ja ho tenim. I per altra banda tenim l'oli aquí. Escalfem una miqueta i farem aquesta rostida de la pera. I després hi posarem aquest pensament, com us dic, aquest toc cruixent de llardons o greixons. Si voleu fer-ho més rústic, utilitzeu, per exemple, uns greixons a la mocada, uns llardons a la mocada. Si no, unes cotnes també hi va bé. I si féssim aquest plat, jo a vegades faig aquest plat amb la versió, diguem-ne, amb ànec, amb un suc de rostit d'ànec, llavors agafaríem la pell de l'ànec, del magret de l'ànec, i en faríem llardons igual. Aquí. Ja us dic, jo això ho plantejo com un aperitiu. La pera tindrà... O sigui, la pera és crua, la pera, com us he dit, no és cuita, l'únic és que té aquesta part visual que sembla que sigui amb almívar, però no hi ha gens de sucre. Per tant, també estem fent un plat bastant saludable. Amb aquest punt. I després... Epa, bueno, mira, el posem aquí. És tan fresca que es mou, Sí, Posarem un paper, mira, aquí al mig, que així la càmera ho pot agafar-ho bé, això. El suc de porc. I és que en aquesta cuina tan senzilla, tan minimalista, jo crec que és a vegades on trobes precisament allò que volem donar, no? Que és personalitat a aquests elements. I els greixons de porc. Senzill. Per altra banda, tenim els fesols, aquí. Fixeu-vos, això ho traurem. Taparem. I aquells fesols que hem escalfat suaument amb el seu propi caldo, amb els ceps, els posem aquí.
Heu enflairat la colatura? A què fa olor? Anxova no? Les anxoves... La diferència entre les anxoves que tenim a l'escala, les anxoves que podeu trobar, per exemple, de la zona de Cantàbria, és la manera de salar les anxoves. La manera de prensar. Mentre, per exemple, que aquí a l'escala les anxoves el que es fa és posar-los un pes d'entre 30 i 40 quilos per cada bidó, a Cantàbria s'hi posa molt més pes. Per això les anxoves del nord de la península estan tan apretades i aquestes són més tobetes. Doncs bé, tornem en aquest minimalisme de la cuina. He posat un tall de foie en el nostre runner, que és una olla amb la temperatura del dit. Com que només hi posem una ració, no passa res. I aquí el que farem serà un fetge poêlé, un fetge d'ànec agredolç. Això està, o hauria d'estar, entre els 50 i 55 graus. Si poso que el dit i no el trec, i no em cremo, és que està entre 50 i 55. I aquests fesols, un plat tan senzill com aquest, fesols sortits a l'olla, i les anxoves, així picadetes, que ens donguin aquest punt, diguem-ne, de l'anxova crueta. I el que farem serà posar-hi això. Fixeu-vos, hi ha molta gent que diu, caram, això, la colatura d'anxoves, ara tots fem coses d'aquestes. Bueno, torno a fer una pregunta, no cal que em respongueu, però tothom sap què és la salsa de soja. Ara tots els cuiners, tots els restaurants, tatakis, tàrtars, tothom fa el seu no sé què amb salsa de soja. Què és això? La soja empordanesa, la soja gironina. Unes gotetes, 4 o 5 gotetes, i ens canvia completament el gust. Aquesta setmana hem estat al fòrum, per exemple, i molts utilitzaven miso. Què és el miso? Una soja fermentada. Això també és un procés de fermentació. Plat senzill, minimalista, cullera, el suc, aquest contrapunt de l'anxova. Anem per un altre plat que l'hem fet amb naps. A mi m'hagués agradat fer-lo amb naps de Cerdanya, però com que he vingut avui, vaig a comprar el nap que vam trobar. I és que amb aquests naps fem, com us deia, aquest contrapunt amb el foie gras. El foie gras és un altre d'aquests productes que tenim en aquest segell de qualitat Girona Excel·lent, i és que penseu que a les comarques gironines tenim la primera empresa que va embocar ànecs i que va fer foie gras, i com diuen els francesos, com il faut. Jo crec que és de les poques empreses de tot l'estat que gosa vendre foie gras a França i li compren. I de les poques empreses que quan ara va passar tot això de la grip i tot això, i a més, com us dic, que tenen ànecs, és de les que va quedar, diguem-ne, indemne, que va seguir la seva manera de fer, com sempre. Es tracta de collverd, elabora fetges de molta qualitat, i avui farem, com us dic, aquest fetge poêlé, que el que fem és, primer de tot, coure'l una miqueta aquí, a uns 50 graus, que vagi fent. Mentrestant, us explico què he fet aquí. Això no deixa de ser un nap agredolç. Som de Girona, tenim una cultura de la conserva de la verdura molt arraigada, però sempre d'aquesta conserva envinagrada. Poc d'una cultura de la verdura fermentada, que ara els últims 2 o 3 anyets s'està posant de moda. I clar, què passa també una cosa? No sé si us hi fixeu, però el que ens està passant és que de la ignorància a l'esnovisme hi ha una línia tan fina que ara, des que no ho fa, se sap, llavors ho fa tothom. Si us hi fixeu, verdura fermentada, què coneixíem aquí? Com a molt, el xucrut. Ara a Barcelona ja hi ha 3 botigues que fan verdures fermentades.
Jo no sé si duraran igual que les del cupcakes i aquestes coses, que han durat 3 anyets. Ara ja no se'n veuen tants, ni de pastissos d'alta costura, aquestes coses que es fan. Si és que al fi i al cap, la cuina és com la música. Hi ha el hit del verano i la música clàssica, no? Una Anna Camperes és música clàssica, un cupcake és bastant la canció del verano. I aquí tenim aquests naps agredolços, que no diem agredolços per què? Perquè l'única diferència que fem amb aquests naps és el fet de posar-hi sucre en aquest nap agredolç. I, per altra banda, el que he fet ha sigut una cosa tan senzilla com fer un nap agredolç accelerat. Jo me'n recordo a casa de la meva mare, quan feia verdures envinagrades, agafàvem les verdures, el bròquil, la col, l'escaldàvem o no, depèn de si en teníem més ganes de menjar-ne o no, i llavors fèiem aquella barreja entre vinagre, aigua, sal, la fotíem allà dins, una pedra, el tapàvem i havíem d'esperar. Quant de temps havies d'esperar? Doncs, bueno, el temps que et marcava la verdura, si la tallaves més prima, si la tallaves més gruixuda. Què fem amb el buit? Ostres, accelerar-ho. Aquest nap està fet d'ahir i de la mateixa manera que heu vist aquesta pera impregnada, aquest nap, es pot menjar perfectament. Nap que l'únic que hem fet ha estat agafar-lo, pelar-lo, agafar el mateix pelador, anar tallant trossos de nap i hem fet una barreja entre 4 parts d'aigua, una part de vinagre. En aquest cas hem utilitzat un vinagre de sidra de l'Empordà, que aquesta gent són pagesos que fan pomes i a part de fer pomes el que han fet ha sigut agafar la poma, fer-ne melmelada, fer-ne confitura, han agafat la poma i n'han fet sucs monovarietals, que és una meravella pels hotels per esmorzar, i després, a més, n'han fet sidra. I de la sidra, a més, n'han fet vinagre. Per tant, estan fent gairebé la volta a 360 graus. Doncs, en aquest cas, jo què he fet? Perquè no sigui tan agressiu. Com us deia, 4 parts d'aigua, una part de vinagre, una miqueta de sucre, al voltant de 50 grams per litre, i sal, envasats al buit d'ahir fins avui. Agafarem una miqueta perquè es vagi escorrent. Després, quan estigueu aquí, aquests els podem agafar. Mira, escorreu-los, poseu-los en un plat, sisplau, que així després el podran tastar. Després aquí tinc, per altra banda, una pell de taronja feta amb almívar. La taronja pelada, treta la part de l'albelo, aquesta part blanca, i fer com faríem el marron glacé. Un almívar i tirem la pell de taronja, fixeu-vos, i quan arrenca el bull, parar el foc, deixar-lo reposar que es refredi, tornar-lo a arrencar el bull, això fer-ho 15 o 20 vegades, no cal que ho feu el mateix dia, jo el faig i me'n vaig a dormir l'endemà i torno. I com que això no deixa de ser una conserva, aguanta molt bé. I en agafarem una miqueta també, que ens donarà, fixeu-vos, i aquí hi ha, aquest fa 2 setmanes, i aquí jo el que vaig fer va ser posar-hi una miqueta de safrà, per donar-li també un contrapunt. Per altra banda també, som Olot, en el Girona Excel·lent hi ha licors, la ratafia. La ratafia, el que he fet, en aquest cas ratafia Roset, ha sigut reduir-la, com si sigués un Pedro Ximénez, i ja la tenim aquí, reduïda. Per tant, encenem el foc, deixem-lo escalfar una miqueta, i aquí el que farem serà aquest fetge gras, aquest foie gras, un foie gras extra, com dèiem abans. El que fem és fer-lo al revés de fer un poêlé. Normalment, un fetge d'aquestes característiques, el que faríem seria marcar-lo i acabar-lo al forn, ja que tenim aquest runner aquí, 55 graus sense que es mogui la temperatura. Primer l'hem cuit, hem fet que la temperatura arribi a cor de producte i tenim ara la paella aquí. Per tant, l'obrim. Ja si tenim un altre plat, sisplau. Tenim un plat.
I així conservem, per una banda, la temperatura interior i ara el que farem serà marcar-lo per la part de fora i acompanyar-lo. Fixeu-vos que són aquests també 4 elements molt senzills que tenim. El nap, que el traiem aquí amb l'aigua, la pell de taronja, el fetge i la ratafia. Si no, no cal, si no el tenen aquí. Com us deia en Pep, tots aquests productes que són de Girona Excel·lent i durant aquests dies, avui i demà, en els estands de la fira, hi ha l'espai de Girona Excel·lent en diferents productors i podeu trobar el catàleg, els productes, conèixer els productors a través del catàleg, adquirir, saber on es troben, on es fan, on s'elaboren i tot el seu origen, no només dels que ha fet servir, sinó de la resta del catàleg. Per tant, tindreu al vostre abast, fins i tot, Pep, el circuit comercial, perquè és de les coses que ajuden més al que és tot el global de Girona Excel·lent, la marca, a expandir la part comercial. O sigui que després de la sessió, o demà o a la tarda, quan aneu a visitar la fira, en aquell mateix espai coneixereu de primera mà alguns i altres com trobar-los, on trobar-los i, si els heu de contactar, com fer-ho. Fixeu-vos, el fetge, com que està calent també, agafa aquesta reacció de mallar molt més ràpid. Ara he parat el foc, deixem-lo que vagi fent. I també, com veiem, li fem aquest contrapunt de la verdureta, en aquest cas dels naps, així freds. Una miqueta més. I la pell de taronja la posem per aquí dalt. I, per exemple, també podríem acompanyar. Aquí, per exemple, a la Cerdanya teniu un bon gelater que és un fenomen. Feu-li fer coses amb aquest gelater. Aquesta setmana passada, per exemple, amb un formatge que tenim a la Xiquella, a la Vall d'en Bas, li va fer amb un gelater d'allà a la zona un gelat salat de formatge cofat, en aquest cas un serrat d'ovella, que és fantàstic. Hosti, un gelat poc dolç, amb un contrapunt salat com el formatge, doncs sí. Feu-los treballar una mica. Això no és una reacció, Aquí hi hauria un parell de reaccions. Tallaríem aquest fetge i el posem aquí. I una mica, de sal a mascates. On te la tinc, la sal? Ja l'he perdut? O se me l'ha emportat? No, aquí, perdó. No. No hi és. Demanem una mica de sal. Una mica. Sal. Sí, si no, mira. Ja està. Sí? Tenim? No, aquesta fes... Vale, ja està, ja està. Aquesta? Sí. Ja està. No és a mascates, però és igual. Tercer plat, com deien, senzill, fàcil i, a més, del territori. I anem per la quarta recepta, també una recepta molt senzilla. Ja no tenim, ja no està en la temporada de l'albergínia, però crec que és una d'aquelles plats també que jo l'utilitzo molt per desgreixar. A vegades entre primers plats i els segons, entre el peix i la carn, una albergínia escalivada. Traurem aquesta paella i posarem aquesta altra. Quan tenim albergínies petites, per exemple, això ens va molt bé, escalivar unes albergínies, o si teniu ja alguna varietat d'albergínia que és petitíssima com el dit, només de tallar-la. I podríem dir fer aquell saltejat tapat, que el propi vapor de l'albergínia a l'evacuent és fantàstica. Llavors, agafem l'albergínia, en aquest cas una albergínia el més petita possible. També, com us dic, és un d'aquells plats que jo sempre dic que és un d'aquells que ens serveix per anar d'un costat a l'altre, que ens serveix per netejar una mica el paladar, sobretot amb menús llargs, i que té un contrapunt que a mi m'apassiona molt, que és l'albergínia escalivada, sobretot si és albergínia escalivada a la flama. Per altra banda, cafè, un cafè, un expresso,
Per l'altre, un iogurt, en aquest cas doncs, com a làctic, i tenim el iogurt de Mas Mercè, un iogurt de llet d'ovella ripollesa, fantàstic, i l'oli d'oliva verd, que com us deia abans, crec que l'haurien de poder aprofitar. Crec que els restaurants, si més no, si encara no ho fan la gent del món de l'oli, hauria de poder-se aprofitar ara que tenim oli acabat de fer, envasar-se dosis d'un quart de litre d'oli, congelar-les i poder allargar aquest perfum de l'oli verd, de l'oli acabat de fer, perquè és molt diferent. Hi ha una cosa, ahir ja vam parlar amb això, vam dir, ei, està bé, però llavors l'oli en una setmana ja l'ha perdut. És a dir, va molt més ràpid quan aquest oli es congela. Els restaurants, un quart de litre d'oli no ens aguanta veritablement poc. Per tant, jo crec que és una d'aquelles coses que podem fer. Bé, agafarem l'albergínia i li donem aquest toc, diguem-ne, de rostit a l'albergínia. Per altra banda, tenim, només entibiar una miqueta, el cafè i l'oli d'oliva, més o menys a parts iguals. Algú pot pensar què fot aquest tio, cafè i oli. Us asseguro que aquesta barreja entre cafè i oli és espectacular. I sobretot, si ho feu amb l'albergínia i proveu amb una albergínia a la flama, que és una delícia. I aquest contrapunt del cafè. Per exemple, ara que estem aquí, mireu, aquesta setmana amb Girona Excel·lent gravàvem un spot de Girona Excel·lent amb en Joan Roca i, hosti, vam fotre un cafè i allò que et passa quan graves coses que has de tastar coses que no estàs a l'hora. Jo tenia el gust del cafè a la boca i havíem de tastar un fetge sencer, un foie gras sencer tal qual, ni sal, ni pebre, ni res. Us asseguro que el gust del cafè a la boca amb aquell tallet de foie primet al paladar combinava de meravella. I dic a en Joan, tu, tio, fota't un cafè. A Can Roca ja feien un plat precisament que era fetge gras, foie gras, amb cafè. I és que de veritat que combina. I moltes vegades ens n'oblidem que hi ha gustos que potser no els veiem naturals, però que en canvi que poden ser una meravella. Per una banda tenim una punteta de pinyons aquí, pasta de pinyó, que li donarem el contrapunt d'aquesta albergínia, així. Parem aquesta albergínia rostideta. Aquí tenim l'oli amb cafè. No és oli de cafè, perquè moltes vegades diem després oli de cafè. Oli amb cafè. Per altra banda agafarem uns pinyons cruets. Podríem posar-hi pinyons torrats i segurament que ens hi donarien més bon gust. Però com que el pinyó cru també els greixos són molt més bons i més saludables, doncs els hi posem així. I per acabar hi posarem aquest contrapunt de iogurt que ens anirà molt bé per aquesta punta d'acidesa per agafar aquesta part del greix de l'oli i del torrat. 4 plats, 4 elements, 4 plats amb diferents productes Girona Excel·lent, però que a més fixeu-vos que senzill, a vegades menys és més. I volia posar-hi flors, però com que ara no n'hi ha, doncs no n'hi he posat. Per flors ja hi tenim a la Yolanda Bustos, que potser segurament us en parlarà, i ella en sap, és una eminència de les flors. Però jo si posés flors, només hi posaria flors que tinguessin gust, que tinguessin olor, com ella, no flors comprades. Espero que aquests 4 petits detalls que tinguem aquí ens facin reflexionar una mica amb els productes del territori. I sobretot, moltes vegades en plats que no tindríem en una carta. Una llegum, una verdura, perquè feu aquesta reflexió. Mireu cartes. Segurament que hi ha molts pocs plats amb verdura i molts pocs plats amb llegums. I gràcies a tots per seguir. Perfecte, moltes gràcies. Aquesta sessió magistral
Sessió magistral perquè ja heu vist que gairebé no he piulat, però tot el protagonisme estava aquí a la cuina en directe amb els productes de Girona Excel·lent, que us recordo, els teniu en l'estand de Girona Excel·lent de la Fira. Moltes gràcies, Pep. Gràcies també, Girona Excel·lent. Ara és l'hora de dinar. A 3:15 tornem, aviam si teniu temps, i teniu també l'oportunitat, com us he explicat abans, de gràcies als de Cuina Pirinenca de Muntanya, fer avui un àpat fantàstic, que després irà seguit d'una sessió de panier, en el que hi ha amanida de camarots amb foie, escudella, ou cuit a baixa temperatura, en crema de nyàmeres i foie, tenim la broqueta de poltre de muntanya i l'encotritxat vegetal de ble de patata i ceba, conill amb ceba i un toc de vi ranci, civet de caça, hamburguesa farcida de bou seretà, i tenim també postres del Pirineu, vins del Pallars i cerveses artesanes. Amb tot això crec que es pot fer un bon àpat, per tant us convido a anar a l'Espai Àgora, fer un bon dinar, i a 3:15 mirem de seguir la tarda, que és evident que serà igual d'activa i atractiva que aquest matí. Gràcies per tots i tornem de seguida. Fins ara.